tenir mala llet, posar-se les botes o haver begut oli. Bé, aquestes són algunes de les expressions que us porto avui. Precisament són expressions en català que fan referència a menjar o a algun aliment. Una d'aquestes expressions relacionades amb el menjar o algun aliment és tallar el bacallà. Qui talla el bacallà és qui mana, qui està al càrrec d'un grup de persones. Però quin és l'origen de tallar el bacallà? Per entendre l'origen d'aquesta expressió ens hem de situar en l'època de la colonització americana, concretament en la regió caribenya. Allà hi havia unes plantacions de canya de sucre on els esclaus es passaven hores i hores i hores treballant. Quan arribava l'hora de menjar, formaven unes llargues cues per esperar la seva ració. I era el mateix amo qui s'encarregava de repartir aquestes racions. I el que se'ls repartia era bacallà en salaó. Com dèiem, l'amo era qui s'encarregava de fer aquests talls, ja més grans o més petits. D'aquí que tallar el bacallà és qui és l'amo, qui està al càrrec d'un grup de persones. Següent expressió, posar-se les botes. Què té a veure una bota amb el fet de menjar? Podem pensar també una bota de vi, no és mala idea, però no, està relacionada amb la bota de calçat. Posar-se les botes és menjar en abundància. En un origen, les botes eren pròpies de la gent benestant. Bé, els rics, la gent de classe alta. Els cavallers, que anaven amb les seves botes, així es protegien de la fred, de la brutícia i de tot, era una classe benestant que menjaven molt bé. De fet, eren els que menjaven millor i els que feien els negocis. Per això es vinculava el portar botes amb el fet d'aconseguir o de tenir una cosa en abundància. Una altra expressió relacionada amb el menjar és el s'ha acabat el bròquil, que vol dir que s'ha acabat una cosa i ja està, no n'hi ha més. L'origen d'aquesta expressió el trobem al segle XIX, concretament a Barcelona. En aquella època era molt freqüent que al Raval i al Gòtic hi haguessin moltes fondes. Ara explicarem més detall tot això, però hi haguessin fondes. I una d'elles, que era especialment coneguda, era la Fonda Nacional. Les diferents fondes que hi havia eren conegudes per el seu plat estrella, no? I aquesta, sobretot, era coneguda pel bròquil, perquè el feien exquisit. A part, que s'hi menjava molt bé i a un preu molt econòmic. Ens hem d'imaginar la típica fonda, tota plena de gent, els cambrers amunt i avall, i que cridaven d'una punta a l'altra a la cuina perquè els sentissin els plats que anaven demanant els clients. I quan un dels plats s'acabava, no només feien bròquil, feien altres coses, però quan un dels plats s'acabava, com per exemple el cas del bròquil, perquè era un èxit, deien s'ha acabat el bròquil! I bé, sembla ser que d'aquí ve aquesta expressió. Quan van tirar a terra aquesta fonda, també els clients habituals utilitzaven l'expressió s'ha acabat el bròquil, ja no n'hi ha més, perquè aquesta fonda, com dèiem, era sobretot coneguda per el bròquil. Una altra possible explicació de l'origen d'aquesta expressió és que el bròquil és la verdura que més dura als horts, la que més aguanta les temporades fredes. Per tant, quan s'ha acabat el bròquil, quan ja ha passat la temporada del bròquil, és que ja s'ha acabat. Una altra expressió que trobem relacionada amb el menjar és donar peixet. Però a veure, jo, fins fa pocs dies, em pensava que el donar peixet era peixet d'un peix, el diminutiu de peix, no? Perquè, no sé, una manera de donar avantatge o així, em vaig fer la meva teoria. Però investigant vaig descobrir que donar peixet, bé, abans que res, donar peixet és quan, sobretot en el joc, donar a algú cert avantatge, no? Com posar-li les coses més fàcils. Doncs bé, investigant se'm va desmuntar la meva teoria dels peixets i és que donar peixet sembla ser que vindria del verb péixer, que péixer vol dir donar menjar a algú, donar-li la boca, donar-li així com ja quasi supermastegat, facilitant-li. I el fet de donar peixet és que li estàs donant a algú les coses així com més fàcils, més mastegades. Deixeu-me en comentaris si vosaltres també pensàveu que donar peixet estava relacionat amb el peix. La següent expressió, haver begut oli, significa bàsicament que l'has cagat. T'has equivocat i l'has liat bastant. Però quin és l'origen d'haver begut oli? Aquesta expressió prové de l'edat mitjana i de la Santa Inquisició i era bàsicament per fer confessar als homosexuals, a les bruixes, bé, a diferents col·lectius que per l'època no estaven ben vistos i el que volien era sotmetre'ls a diferents tortures. Una d'aquestes era, com en aquesta imatge que us deixo aquí, que era lligar les persones de mans i peus, tapar-los el nas i posar-los un embut o algun altre objecte que els impedís tancar la boca. I els anaven introduint metalls fosos o oli calent, que què comportava això? Per descomptat, la seva mort.
Per això, quan es diu que algú ha begut oli, és que està en apuros, que l'ha liat molt. I ja per últim, una última expressió, com és tenir mala llet, com alguns o algunes a vegades podem tenir. Doncs bé, l'origen d'aquesta expressió sembla ser que prové d'una antiga creença en què es pensava que la llet amb la qual s'alletava una criatura influiria en el seu caràcter. Per això, Sant Agustí sempre defensava que els nens cristians no fossin alletats per dones paganes, ja que això influiria en la seva fe. Per tant, si algú té mala llet, haurà de culpar a la persona que us va alletar o la llet que us van donar, ja sigui llet materna o llet de fórmula, i no és culpa vostra. Bé, aquestes són algunes de les expressions relacionades amb els aliments o amb el menjar. Quines altres coneixeu? Estaré encantada de llegir-vos els comentaris.